Què tal estan? Salutacions, molt bona vesprada, benvinguts a aquest temps d'actualitat eh, al grup Ràdio Gandia. En una setmana, exactament, eh, es complirà un any de l'incendi que va arrasar eh, Parten de Marchuquera, en Gandia. Un incendi que va començar a Lluixent i que va afectar a diverses poblacions, eh, entre d'altres, al terme municipal de Gandia. Un any després anem a parlar de com s'han gestionat, per exemple, les ajudes als afectats, dels treballs de recuperació medioambiental de la zona amb la responsable de gestió, responsable del territori a l'Ajuntament de Gandia, la regidora Alicia Izquierdo, a la que ja saludem. Alicia, gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies per convidar-me. I, sobretot, m'agradaria començar parlant de, de com estan gestionant-se les ajudes perquè un any després sembla que els afectats encara no han rebut... Eh, contestació de les sol·licituds que s'han que s'han fet. Bueno, no, no és així exactament, però sí la resposta és si han rebut les ajudes econòmiques? No, no, no les no, no, han rebut. No, ha dit contestació. No, no, bueno, contestació és un procediment molt llarg, sabeu que que, bueno, la veritat, eh, sí, efectivament, el dia 6 d'agost de l'any passat eh, van tindre doncs, un fatídic incendi, a més un incendi que va durar, va veure, sis 6 dies, va estar cremant 6 dies, no sé si us recordeu, perquè va ser molt llarg. I com bé contaves, va afectar al final 3.300 hectàrees, 950 en el terme de Gandia. També va ser un incendi que va estar originat, no sé si us recordeu, per una tempesta seca, és a dir, mm -hmm. que era per causes naturals, no, no era un incendi intencionat, però la veritat és que les condicions atmosfèriques eren, eh, bueno, nefastes. És això que sempre se'n diu, que... Que, com un tres en ratlla fatídic no? és a dir, la sequetat que hi havia l'època, el vent els eh, llocs també que va encendre la veritat és que va ser, va ser un desastre Le, posteriorment van rebre dos tipologies d'ajudes i clar jo sé que és molt complicat parlar de processos administratius lligats a una desgràcia on la gent ha patit sobretot la pèrdua fins i tot d'una casa o de, de diferents deixons de propietat i sobretot la gent espera que la immediatesa o que la rapidesa siga pues, doncs, molt més ràpida del que ha sigut, però aquestes coses eh, després són, són molt complicades. Eh, només va acabar l'incendi, eh, pocs dies després de l'extinció es va declarar, sabeu, zona d'emergència per part del, del govern espanyol. Això va, va poder fer que es tramitara una tipologia d'ajudes, que se diuen ajudes d'emergència, destinades sobretot a, a pal·liar directament o de manera immediata els desperfectes més greus i les reparacions més urgents. Quines, per, per posar un exemple? Pues, bueno, recordeu que, per exemple, s'havia cremat part de l'enllumenat o d'accessos o tema de tuberies d'aigua. S'ha recordeu que fins i tot quan va acabar l'incendi, fins a molts dies després hi havia eh, propietaris que no podien tornar a les vivendes perquè no tenien llum o perquè encara seguien caient pals de, de la llum o hi havia arbres que encara estaven ocupant dels accessos. Per tant, en aquest moment es van destinar eh, dos milions d'euros, estem parlant d'una quantitat de diners eh, important, sobretot també destinada als terrenys forestals i pues, per mitigar l'erosió, eliminar els arbres cremats, recuperar pues, tot el que vos he dit, no? tota la xarxa i que la gent pues, bàsicament poguera, poguera, tornar a casa i que la zona no fora perillosa. Els mateixos bombers i la policia ens comentaven que 8 o 9 dies després encara havien entrat en zones on al clavar el peu encara hi havia baix uh -huh. de manera latent el, el foc és a dir, perquè jo crec que la ciutadania entenem, doncs bueno, hi ha un incendi, quan s'apaguen les flames, doncs ja s'acaba l'incendi i la setmana que ve que donen les ajudes. I això és el que ens agradaria a tots, però ara de la veritat és... Però això és, estem fent balanç en és este... És molt més complex, clar. Este any després, i, i clar, molts veïns estan esperant almenys una contestació... Sí, no, però perquè bueno... Perquè tots coneguem les ajudes que va anunciar el govern de la Generalitat, sí. que es van aprovar que, que abans de, de que finalitzaran l'any passat, sí, sí. l'Ajuntament de Gandia va anunciar una reducció impositiva... Tot això com està? Que realment això, el que, el que eh, interessa ara mateix ara, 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 al veí Sí, ara continua, no? però dir, aquestes ajudes foren unes, unes de les primeres Després ja es va obrir una altra línia d'ajudes que és la que comentes tu, que serien les ajudes pels per, per danys produïts val? Mm -hmm. i així van unes ajudes vinculades, podríem dir-ne, a a sol privat o a propietat privada i també a part pública, la major part habitualment a la pública. Sabeu que posteriorment a l'incendi van tindre durant molt de temps una oficina oberta d'informació on vam eh, recollir, en aquest cas, pues, bueno, és que ells va iniciar un procés complicadíssim. Molta gent va haver de contactar amb les seues assegurances privades, moltes altres vivendes, per desgràcia, al ser moltes vegades segones vivendes, de vegades doncs no estaven assegurades i ahir va ser també molt, molt més complicat. I el que van fer va ser anar recollint a tota la gent eh, la informació que tenia, els contactes, els danys que havia causat durant tots aquests dies. Posteriorment, efectivament, la Generalitat va establir dos línies d'ajudes. Les primeres eren del Ministeri, aquestes són de la Generalitat. Una, per actuacions de restauració en infraestructures, així podíem dir-ne, inversions de recuperació en regeneració del sol, de zona forestal, sobretot dels paratges també agroforestals i aquestes si ajudes eh, pujaven al voltant d'uns 857.000 euros que se'ns van adjudicar farà ara dos mesos és a dir, que vam rebre els diners fa dos mesos, heu dit perquè de vegades fins que no reps els diners tampoc no pots acabar de tramitar les ajudes, ho dic perquè això ha sigut llarg. Per què és llarg? Doncs perquè tota aquesta informació que ens va donar també el veïnat i tots els informes que també va fer l'Ajuntament des del punt de vista tècnic i, municipal van acabar convertint-se en unes memòries, unes memòries justificatives que nosaltres vam fer arribar a la Generalitat en les que es recollia efectivament quins són els danys reals que s'havien ocasionat i la quantia que nosaltres contemplàvem i quines coses pensaven que s'havien de realitzar. I en aquest aspecte van eixir cinc propostes que ens ha donat els diners. En quin moment estem d'aquests diners? Pues en aquest moment estem en el procés d'adjudicació d'aquests diners a una empresa per a que efectivament faci aquestes tasques. És a dir, ara s'ha obert el procés de licitació perquè encara no havíem rebut els diners fins a fa poc i aquests diners encara els tenim els tenim ja ingressats en els comptes de l'Ajuntament, però efectivament estem parlant de 857.000 euros per a tasques, com vos comentava, si voleu de, doncs, de fer, refer marges de pedra, clareix, resalveig d'algunes plantacions, abatiment d'arbres, que encara queda molta zona, fins i tot molta tasca també per recuperar un poc doncs, l'afavoriment del retorn de la fauna i mm -hmm. també contemplant des de la vessant turística. Per tant, això està ara en procés de licitació i adjudicació. Nosaltres pensem que en el mes de setembre si els procediments van correctes, s'adjudicarà i, per tant, a partir d'octubre, la empresa que siga adjudicatària d'aquests diners començarà a fer totes aquestes tasques. Per un altre costat, es van donar unes ajudes de 2.200 milions d'euros, que aquesta és la que parlem quan parlem de ciutadans estan esperant que se'ls donen diners de les ajudes que van tramitar, estem parlant d'aquestes en concret per a danys provocats en béns i infraestructures municipals, en instal·lacions, béns i infraestructures agràries o altres sectors econòmics, forestals, etc. i també en béns mobles i immobles de persones físiques i jurídiques. Este, el termini de sol·licitud finalitza el 30 de setembre. És a dir, que, que, que encara no s'ha acabat el període de sol·licitud d'aquestes ajudes, vull dir-te. Mm -hmm. D'aquestes 2,2 milions d'euros, el 80% és ¿Pera privada? i l'altre 20% per a sol públic. Per tant, l'Ajuntament només, en aquest cas, gestiona 20%. És a dir, el 80% de 2,2 milions d'euros són les ajudes que van destinades, efectivament, a les persones directament afectades, és a dir, a les cases o a un cotxe que es va cremar o a tot allò que tingueren assegurat. Eh, sé que fa unes setmanes eh, el company José Manuel Prieto anunciava l'obertura d'una oficina per a ajudar a la tramitació d'aquestes ajudes, perquè sé que vosaltres també com a mitjà es vau, es vau fer ressò i el període en el que en aquest moment, es efectivament, totes les persones afectades estan aportant la documentació i l'Ajuntament estem ajudant-los a tramitar. El 30 de setembre d'enguany s'acaba el termini de presentació per a poder tindre aquestes ajudes i en el moment en què es justifiquen i l'administració també de la Generalitat demostri que efectivament aquests béns existien, van estar danyats, doncs se començarà a fer el pagament del percentatge que pertoca aquestes ajudes. Doncs Suposo bé. que era la pregunta, no? Quants sí. diners, en quin període i en quina situació està? Molt pormenoritzada la resposta i... No, crec ho, dic que... perquè, ho dic perquè no tenim més diners i no els estem donant. Jo el que vull explicar, certament, és que els periodistes administratius, els són la, lamentablement, llargs. són molt llargs. I, llavors, i, i no, no és una excusa i és Alicia, una llàstima, però és de manera més telegràfica, si pot ser, eh, m'agradaria preguntar-li per més qüestions. Eh... eh com està l'actualització del Pla Local contra Incendis? El Pla Local de Prevenció d'Incendis, eh, nosaltres, per cert, he de dir que totes aquestes ajudes les hem rebudes gràcies a que Gandia és un municipi que tenia un Pla Local de Prevenció d'Incendis. Recorde que en els primers dies de l'incendi algunes notícies apuntaven a la importància que els municipis havien de tindre aquest document i nosaltres el tenim, eh? aquest projecte està fet. bueno, un dels compromisos va ser actualitzar-lo i efectivament es va fer una contrata també a partir d'una subvenció a l'empresa Medi21, que ha fet una una actualització i una renovació del nou pla local de prevenció d'incendis us ho dic així, està pagat a través d'una subvenció que ens va donar també en este cas la Generalitat i ja està actualitzat i per tant ja està en possessió de l'Ajuntament de Gandia Com es és... tradueix aquesta actualització? Aquesta actualització bàsicament el que diu és que, bueno, això el que parla és de zones afectades, de quines són les zones que es... poden ser més afectades o són zones potencialment eh, perilloses a l'hora de tindre un incendi, marca també com s'ha d'actuar posteriorment i totes les pues, doncs, els planos enixides, entrades, quins són els mitjans que s'ha d'actuar i els procediments que s'han de seguir. Bàsicament, la revisió del Pla de, Local de Prevenció d'Incendis diu que era un bon pla i que davant d'una desgràcia aixina, doncs, pues, Le... marca sobretot el procediment. Bàsicament, l'actualització, el que marca és la situació actual, mm -hmm. la zona que n'hi ha cremada, les afeccions que ha pogut haver en algunes infraestructures, i aquest document està vigent fins a d'aquí cinc anys, és a dir, eh, hem tratat ara, i per tant està vigent els propers cinc anys. D'aquí cinc anys s'hauria de tornar a fer una nova revisió, és conforme la llei mm -hmm. ho marca, i bàsicament el que parla són d'aquestes coses. Torna a actualitzar, podríem dir-ne, i torna a mirar també moltes vegades en, en planos i en fotografies de satèl·lit, si per exemple exemple, tu dies que hi havia una via d'escape, que era aquest camí, i aquest camí ja no existeix, doncs pues, ha d'estar actualitzat en la prevenció local, perquè si no, quan arriba el camió de bombers, tira a tirar per aquest camí, aquest camí ja no existeix. És a dir, bueno, la feina, bàsicament, va un poc en aquesta línia. Parlem també dels treballs de recuperació que s'han fet, encara queda molta feina per fer, eh, però sembla que el projecte de Marxuquera Verda, també els treballs de recuperació eh, que ha fet l'Estat, eh, crec que hi havia també una partida important de 750.000 euros que s'han destinat a, a, recuperar eh, tota la zona afectada per l'incendi. Eh, ha servit d'alguna cosa, no? moment. Bueno, lo de Marchuquera Verda, jo crec que fou l'exemple de, de, de la societat civil implicada en una desgràcia que passa al seu municipi, perquè de repente va començar a, a ficar-se en contacte amb nosaltres i a telefonar a l'Ajuntament un muntó de gent que tenia ganes pues, doncs, d'ajudar. No? Anem, netegem, volem reforestar, volem recuperar, etc. Bueno, clar, això era un poc complicat perquè sempre la recomanació tècnica és que durant molt de temps posterior a un incendi no se pot entrar tampoc en la zona, també ocasiona un perill i sobretot les tasques s'han de fer des d'un punt de vista molt professional. Però van voler podríem dir-ne, donar-li una via o a pues, tota aquesta solidaritat i tot el voluntariat que, que partíem i sabeu que es va crear una pàgina web que es deia Marchuquera Verda, on la gent es podia inscriure n. i posteriorment quan ja va passar un temps, en este cas s'han destinat 35.000 euros de recursos propis de l'Ajuntament de Gandia per portar este projecte que és un Marchuquera Verda que ha acabat convertint-se en una memorieta, una memorieta que és pública i que la gent, si la vol, també es pot seguir en la pàgina web i si no també està en model de llibret on s'explica efectivament quines són totes les tasques que es van fer eh, i quines són pues, totes les associacions que van participar. Hem tingut més de 2.000 persones participants. 20 centres educatius de la Safor i la Vall d'Albaida, que sabeu que han fet visites periòdiques per conèixer la zona, ajudar-hi. 14 col·lectius, empreses i associacions que també les he tingut a, al nostre costat des de programes d'educació ambiental, a accions de recuperació de fauna, de reforestació, de millora d'infraestructures i per tant, bueno, eh la nostra idea és continuar amb un marchuquera verda 2. És a dir, sé que esta setmana es feu ressò també d'una notícia que ja havia cridat així com un poc l'atenció, que era el tema de la subhasta de la, del triturat, de la fusta cremada. A veure, tota la fusta no és fusta cremada de, de l'incendi. N'hi ha moltes tasques de poda i de neteja, que això s'acumula en un espai municipal i s'ha acumulat també. Tot això, bàsicament, és el que Traxa en el seu dia va traure immediatament després de l'incendi. Tots els arbres que estaven caiguts damunt de camins uh -huh. o que ocasionaven un perill o que anaven caiguen, s'extrau. He de dir que no s'extrau tota la fusta està cremada d'una muntanya, perquè això també ajuda a protegir el sol a nivell d'humitat i contra l'erosió, és a dir, no pelem de repente el, el bosc, que és més és evident. Si una persona puja amb el cotxe a veure la zona, a veure que queden molts arbres tan plantats com en terra que estan cremats. El que se sol llevar és el que són més perillosos. Els mitjans que té la Generalitat Valenciana, i en aquest cas per a la la quantitat de brigades que podrien actuar en cas d'un incendi com el de fa un any, eh, són suficients? En estos jo moments... no, no, no m'atrevisc a parlar d'això, suposo que des de la Direcció General de Prevenció d'Incendis tindran més clar, perquè si me preguntes no sé ni quants efectius té la Generalitat en el seu conjunt. Sí que és de veres que en el moment de l'incendi de Llutgen, perquè nosaltres diguem l'incendi de Gandia perquè estem en Gandia, però sabeu que tècnicament i oficialment se diu l'incendi de Luchent, Eh, es van destinar tots els mitjans que en aquell moment eren possibles destinar. Però sí que és de veres que sé, sé que hi ha moltes reflexions al voltant d'efectivament si els diners que es destinen des del govern autonòmic, des del govern central, tant de les brigades com de bombers forestals, com helicòpters o punts d'emergència, serien els suficients. No estem parlant ja en concret per a poder acudir a Gandia, sinó per poder acudir a tot el territori valencià en un moment d'emergència així. Perquè en tenim de terra, en tenim d'aire... La veritat és que no, no m'atreveix a, a dir perquè desconec les, les mm -hmm. xifres. El que sí que sé és que en aquells dies es va, vam estar presents per part del govern en totes les reunions que es van fer d'emergència i de seguiment i jo crec que podem donar fe en el seu moment que els mitjans que es van destinar eren, eren molts. També la peculiaritat de l'incendi, sabeu que ocasionava que hi havia moltes zones que no es podia mm -hmm. arribar per l'orografia. Per terra, perquè també l'orografia va ser complicada. Entonces, bueno, estava vinculat un poc al sentiment de la desgràcia, la veritat. I Alicia, perquè Alicia, pensen que va ser una desgràcia. Se me'n va el temps. Eh, només em queda una qüestió, crec que rellevant, eh, eh, tal volta con con controvertida. Eh, creu vostè que les urbanitzacions, eh, per exemple, de Marchuquera, haurien de tindre el seu propi pla eh, contra incendis eh, establit? El Pla Local de Prevenció d'Incendis ja, ja contempla les urbanitzacions que n'hi ha, però efectivament fa molt poquet vam una xerrada informativa que també fa la Generalitat que es diu Estop al Foc i està pensada també per a persones que viuen en zones que, que se consideren de, de, de risc a l'hora dels incendis i efectivament les urbanitzacions poden tindre els seus propis plans i els seus propis mitjans. En aquestes xerrades la Generalitat el que fa entendre també és al propietari d'una vivenda en una zona d'alt risc en una qüestió d'incendi, quines són les mesures o fins i tot el tipus de plantes que podria plantar al voltant de la seva casa de cara a la protecció d'una desgràcia a Xina. Però sí que es de és de veres que a nivell particular se poden fer moltes coses. Alicia, eh, se m'han quedat moltes coses que preguntar-li, la tasca del voluntariat ecològic, per exemple, entre d'altres, que és molt, molt important. En fi, eh, temps tindrem, eh, segurament, de, de parlar d'aquestes qüestions al llarg del de, pròxim mes d'agost. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres.